Què és direcció d'empreses avui dia? El panorama socioeconòmic canvia constantment. Per això, avui ens dirigim a qui dissenya negocis en temps difícils. A qui emprèn a contracorrent. A qui veu llum i start-ups, on abans hi havia interrogants. I qui passa nit sense dormir, pensant, creant, imaginant nous negocis. Ens dirigim a ells. A tu. I ho fem des de quatre eixos que ens diferencien. La internacionalització. We develop an international vision of business which expands our possibilities in the world. Estades internacionals i programes d'especialització als Estats Units. La connexió amb la societat. I, és clar, l'emprenedoria. A la universitat t'ensenyen i et donen les eines necessàries per poder dur a terme les idees empresarials i els somnis de cadascú. Direcció d'empreses és molt més que gestionar i liderar empreses. És logística, és producció, és comptabilitat, és emprenedoria, és màrqueting i comunicació. Són finances, és consultoria, són negocis i mercats. Per això formem a persones amb valors, preparades per comprendre i dominar el panorama empresarial. Persones capaces de reinventar-lo.